Bueno, és cert que aquesta informació, hi ha un informe ja de 2014, quan governava vostè, firmat per Secretaria d'Intervenció, on se declarava, bueno, pues se declaraven nules de ple dret i aquestes coses. Vostè, des del moment en què 2014 fins que acabà aquella legislatura, tampoc són coneixedors que moguera ninguna cosa. Nosaltres, des de que Compromís ha assumit aquesta alcaldia, pues, evidentment, tots han... Jo crec que ha quedat prou clar de quins termes estàvem parlant i la complexitat d'aquest punt, i tan pront com hem considerat o tan pront com hem pogut entendre cert detall de tota aquesta complexitat, ho portem al ple. I no diga que no està representat en el Consorci de l'Aigua, que el seu partit sí que ho està, segur. I jo... És una qüestió específica de Xirivella. Bueno, com a Consorci d'Aigua de l'Horta, el Partit Popular està representat, igual que ho estava a Compromís la legislatura passada, i que tinguérem alternativament estigui el representant d'Aldaia i estigui jo. Des de la part de Compromís o des de la part d'alcaldia el que volem és facilitar el fer net i aclarir aquesta situació, i és cert que han sigut pràctiques habituals en bona part dels ajuntaments que estan en el Consorci, però n'hi ha que avançar i n'hi ha que afavorir que se netegi i treballar en els termes que està marcant la llei per a lo que se crea el Consorci. Alguna intervenció per...